Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Una setmana carregadíssima d'activitats, perquè la setmana que ve és la setmana d'emissió, la setmana verda, que diem ací, i ja no hi ha activitat parlamentària i ja no tornarem fins a final d'agost. Per tant, tot allò que quedava pendent calia concloure-ho. I entre les activitats més importants, una de les més destacades ha sigut la compareixença del senyor Cañete, del comissari d'Energia i Medi Ambient. Ja sabeu que nosaltres havíem denunciat les seues incompatibilitats, ja sabeu que ha aparegut relacionat amb els papers de Panamà i que exigien una compareixença en el plenari, davant de tots els parlamentaris. Però no, finalment el Parlament va decidir fer una compareixença només dins de la Comissió d'Assumptes Jurídiques, només per als parlamentaris que pertanyen a aquesta comissió, a cambra tancada, sense periodistes i responent només les preguntes que prèviament li havien enviat per escrit i aquelles que ell considerava oportunes. Per tant, tot i que ell va eixir dient que se sentia reforçat i legitimat per a continuar en el càrrec, per a nosaltres continua afectat per l'ombra del dubte i cada vegada més. Això no és una compareixença parlamentària, això és una pantomima i naturalment nosaltres continuem considerant que mentre Cañete doni explicacions en el plenari a tots els parlamentaris no estarà lliure de sospita. També hem tingut, naturalment, comencen les negociacions després del Brexit. El xoc continua i la situació és encara més envitricollada. Què passarà? La posició de la Comissió Europea és molt clara. Són els britànics els que han de donar el primer pas. És el govern britànic el que ha de donar el primer pas per a la desconnexió. Un fenomen que no sabem encara com s'aplicarà, inèdit fins al moment, i que la veritat és que està causant una commoció terrible en les bases, en els fonaments de la Unió Europea. I finalment, vos comento que vinc de la Comissió d'Agricultura, on hem tractat el problema de la plaga de la xilera fastidiosa. Ja sabeu, un bacteri que està matant centenars de milers d'oliveres, moltes d'elles centenàries, en la comarca de Puglia, en Itàlia. Doncs bé, la xilera va entrar a través d'una planta ornamental per la falta de control de fronteres de la Unió Europea, que en aquests casos no funciona, i aquest afany de permetre el comerç total i que tot entre i de la liberalització absoluta porta també aquests problemes, i a més ja s'han detectat casos en Còrsega, en el sud de França i en Alemanya. Per tant, una plaga que s'està estenent i que posa en evidència la incapacitat de la Unió Europea per a reaccionar, perquè tot i que n'hi ha un marc comú de reacció, cada país està aplicant unes normes diferents, i el problema és que d'Itàlia ja s'ha estès a tres països. Si això arriba al País Valencià, anem a tindre unes dificultats terribles. Nosaltres hem demanat més força a la Comissió, més recursos, més implicació i sobretot més autoritat davant dels estats, més Europa. Així es demostra si volem una Europa forta o volem senzillament una Europa per a permetre permanentment el mercadeig sense control, que no era el que nosaltres volíem. Moltes coses a fer, molta feina, però ara ja tenim el break, que diuen així, tenim el parèntesi estival. Descanseu, amigues i amigues, carregueu les bateries i continueu donant-me la vostra energia perquè continueu treballant per nosaltres, per una Europa millor, pels valencians, per les valencianes, així, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament. Bon estiu!